Bé, primer de tot, en nom dels meus companys de l'Assemblea Nacional Catalana de la Comarcal del Vallès Oriental, us vull donar la benvinguda. I vull aprofitar aquest espai per agrair a l'Ajuntament i també a l'Assemblea de la Garriga la seva col·laboració en l'organització. Hem pensat que seria bo presentar-vos aquest acte amb aquesta fotografia, que és allò que diu la dita, que una imatge val més que 1000 paraules. Són alcaldesses al Palau de la Generalitat, determinats i compromesos amb la defensa de la futura República Catalana i disposats a fer visible el malestar dels ajuntaments envers la situació de repressió que patim a Catalunya. Aquestes imatges les vam poder veure en més d'una ocasió entre el 2017 i el 2019. Uns anys abans, concretament el 2011, havia nascut l'AMI, l'Associació de Municipis per la Independència, amb l'objectiu de sumar esforços per aconseguir la creació d'un estat propi per a Catalunya. Va arribar a replegar, crec que més de 800 municipis dels 947 que tenim a Catalunya. Malauradament, aquestes imatges s'han anat desdibuixant i actualment som molts que percebem el municipalisme cada vegada més absent en el model d'alliberament nacional. Tot i això, estem convençuts que des del món local es pot treballar i fer molt i molt per la independència. I per tant, per plegar de tot això, de tot plegat, tenim entre nosaltres a representants del món local. En primer lloc us presentaré l'alcalde de Manresa, el senyor Marc Eloi i Guàrdia, d'Esquerra Republicana. Moltes gràcies, alcalde. La senyora Meritxell Budó i Pla, que no cal que us la presenti molt, però que és presidenta de l'Associació Catalana de Municipis i alcaldessa de la Garriga, de Junts per Catalunya. Moltes gràcies, Meritxell. Llavors, l'alcalde de Girona i de la formació Guanyem Girona i militant de la CUP, el senyor Lluc Salelles i Vilà. Gràcies. I al seu costat, el president de l'AMI i senador al Congrés per Esquerra Republicana, el senyor Jordi Gaseni i Blanc. Moltes gràcies. A tots, moltes gràcies per haver acceptat estar aquí avui per nosaltres. Sé que no és gaire fàcil tot això. Llavors també presentar-vos el senyor Vicent Partal, que és el que moderarà i conduirà la xerrada. I per acabar, ja donar pas als convidats, dius alguns aspectes pràctics. És a dir, el senyor Partal us explicarà una mica com organitzarà la xerrada i dius només que aquesta vegada les preguntes no les farem orals, les farem per escrit en el paperet que us hem donat a l'entrada. Hem pensat que d'aquesta manera donem més possibilitats que participi més gent. Llavors les recollirem i el senyor Partal les ordenarà i les formularà als convidats. Gràcies a vosaltres per organitzar el debat. Com que tots 4 representants, totes 4 persones són persones que tenen molta cosa a dir sobre el tema, anem a fer un debat o anem a intentar que sigui el més fàcil possible. És a dir, hem pactat amb cadascun d'ells, que començarem per ordre alfabètic del primer cognom, que cada un d'ells tindrà com uns 10 minuts per plantejar la seva visió sobre de quina manera el municipalisme pot incidir en la lluita per la independència i pot tornar a ser un dels pilars cabdals de la lluita per la independència. Després intentarem que tinguin un poc de debat entre els temes que ells puguen haver posat sobre la taula i que jo suggeriré alguna qüestió sobre la qual potser val la pena matisar i posar una mica més d'èmfasi. I finalment jo faré aquesta feina de les preguntes que vostès puguen fer per escrit. Jo seleccionaré, intentaré agrupar-les, perquè normalment hi haurà diverses preguntes sobre un mateix tema, i intentarem formular el màxim nombre de preguntes possibles, intentant acabar, si pot ser,
a 2 o 3:45 com a molt tard. Per tant, com que ells són les persones que hem vingut tots a escoltar, si l'alcalde de Manresa, que demà té una cita molt important amb el seu equip de bàsquet a Gran Canària, que esperem que a aquestes hores estigués molt content, doncs si vols començar, Marc Eloi. Madrid, i per tant ens plantem a les semifinals. En tot cas, agrair a l'Assemblea de la Garriga que ens hagi convidat, a tots vosaltres per assistir-hi. Jo a la Garriga hi havia arribat corrent, sempre, des de Granollers, a la mitja. Avui he vingut amb cotxe i content de ser aquí amb tots vosaltres, amb els meus companys i companya alcaldessa i senador, i amb el Vicent, que modera. A veure, Manresa és una ciutat de 80.000 habitants, al cor de Catalunya, on el sobiranisme ha imparat políticament des de fa molts i molts anys. Jo diria que des del 2011-12, la Meritxell segurament m'ajudarà, en el moment en què Convergència fa un pas decidit declarant-se independentista, doncs no només hi ha una majoria sobiranista, sinó que hi ha una majoria independentista que ha rondat els últims anys, entre els 19 i 20 regidors de 25. Una ciutat que es va implicar enormement el 25 d'abril del 10, es va implicar enormement el 14 de novembre del 14 o l'1 d'octubre del 17, òbviament, i per tant doncs, obrim col·legis electorals com si fos una jornada electoral com qualsevol de les altres que celebrem, amb unes circumstàncies dificultoses on vam passar molta angoixa, com la majoria de tots vosaltres deveu recordar. Des del 17 cap aquí és evident que les coses s'han complicat, que a nivell nacional jo crec que ens falta trobar un objectiu, però sobretot ens falta recosir molt. I em sembla que des del món local podem fer part d'aquesta feina. I dic que podem fer perquè quan les costures estan tan rebentades, a nivell local jo crec que els alcaldes ens solem entendre i per tant alcaldes de diferents formacions polítiques que al dia a dia tenim uns problemes molt semblants, problemes molt normals. L'altre dia a les 6 del matí em sembla que ja estàvem xatejant amb el Lluc per els nous models de recollida de residus que ens estan generant algun problema. Doncs bé, ho poso com a exemple perquè amb un alcalde com és el Lluc, de Girona, de la CUP, o amb l'alcalde de Vic, de Junts, amb qui compartim universitat, doncs tenim molt bones relacions. Jo crec que aquestes bones relacions personals de persones de diferents ideologies polítiques, però que al final tenim un objectiu comú, com és la independència, podem fer una feina important de reteixir. I, per tant, fer que les nostres formacions a nivell nacional facin un esforç també per anar-se entenent. Tot i així, des del món municipal, que és obvi que no proclamarem la independència de Manresa, perquè no ens volem independitzar pas de la resta de 947 municipis a Catalunya, jo crec que tenim una responsabilitat de guanyar sobiranies al dia a dia. I, malauradament, doncs, tenim un problema amb la llengua ara mateix i, per tant, és important que en siguem conscients, que des del govern de la ciutat doncs, creem, com hem creat, una regidoria de llengua, que en tenim, em sembla que Girona també en té, que tenim un tècnic que es dedica les 40 hores de la jornada laboral a pensar com hem de donar un impuls a la llengua en un món que cada vegada doncs, és més divers, que tenim 116 nacionalitats a Manresa i tot i així el 90% de la retolació dels comerços és en català, però no ens sentim satisfets i volem arribar al 100%. O, per exemple, fruit d'aquesta regidoria, aprovar un pla estratègic per la llengua. Jo crec que hi ha pocs municipis que en tenen, el posem a disposició de tots aquells que vulguin, però hi ha mesures concretes per donar suport a com fem créixer la llengua. Jo crec que aquest, per exemple, és un dels eixos. Però els serveis públics també és importantíssim. Si som capaços de gestionar els serveis públics de forma directa i no a través de grans multinacionals, estem guanyant sobirania. Si som capaços de guanyar sobirania energètica i no dependre de les grans energètiques que ens escanyen, estem guanyant sobirania.
si som capaços de fer plecs de contractació que tinguin en compte la proximitat de les empreses, és complicat, si hi ha algun interventor o secretari per aquí dirà què diu aquest beneit ara, però no, hi ha maneres de poder puntuar aquelles empreses de l'entorn que et fan unes memòries i unes definicions més bones. Si som capaços d'aprofitar institucions del territori, algunes històriques, a Manresa moltes de les quals són presidides per l'alcalde, encara que siguin fundacions privades, perquè ens prestin uns serveis que si no haurien de treure concurs i que guanyarien grans multinacionals, com per exemple l'atenció domiciliària, estem guanyant sobirania. Si tenim en compte la pagesia, a Manresa tenim afortunadament una horta de 500 hectàrees, estem guanyant sobirania també alimentària. Estem guanyant sobirania també quan fem memòria i em sembla que és important. I malgrat que fa ja molts anys, ja l'any 79-80 es van eliminar tots els carrers franquistes, encara estem trobant alguna reminiscència i és important que l'afrontem i per tant amb això vull dir que treballar el nomenclàtor dels carrers, per exemple, o recordar aquell 1 d'octubre denominant una plaça, o eliminant un nom de Cris Rei, una plaça molt cèntrica de la ciutat posada en època franquista amb el nom de Neus Català, represaliada, tancada als camps de concentració, etc. I finalment hi ha un eix que és la simbologia, també hem fet passos des de fa molts anys pel que fa a la simbologia, perquè no queda cap dubte que Manresa és una ciutat plenament independentista. Hi ha l'estelada penjada al balcó de l'Ajuntament, som membres de l'AMI, a la plaça 11 de setembre també hi ha una estelada, el retrat del rei va desaparèixer ja fa molts anys, em sembla que quan se'n va anar a caçar elefants, diria, i per tant també és una forma d'anar guanyant sobiranies. I jo crec que ara, a més, ens hi afegeix un element important que és la defensa dels drets i llibertats i jo diria la defensa de la democràcia. En un moment on l'ultradreta està creixent de la forma que està creixent, em sembla que tenim una responsabilitat importantíssima, tots aquells partits de llarga tradició democràtica, en el meu cas, el degà dels partits a Catalunya, més de 90 anys d'història, 93, em sembla que tenim la gran responsabilitat de vetllar per la democràcia. No pot ser que els nostres joves, entre 18 i 25 anys, em sembla, ahir sortia una enquesta, els sigui igual si hi ha una dictadura. No pot ser que no expliquem la història del nostre país, la història recent. És important que coneguem què va passar a Grècia i Roma i Egipte, però és més important encara que coneguem la història recent del nostre país, la que van viure els nostres avis, els nostres pares, la repressió que va patir, el mal que va fer el feixisme a Europa, el franquisme a Espanya. I, per tant, em sembla que fer memòria és sempre molt i molt important. Jo no sé si em queda temps, però en principi en aquesta primera intervenció... Moltes gràcies, alcalde. L'alcaldessa Budó no cal presentar-la, però a mi sempre quan trobo en una circumstància com aquesta m'agrada remarcar fets que no hauríem de deixar passar de qualsevol manera i vull remarcar que és una de les persones espiada amb el software Pegasus per l'Estat i que aquestes coses sembla que passen en el dia a dia, però és molt important remarcar que això està passant en aquest país i que no hauria de passar. Quan vulgueu. Moltes gràcies, molt bona tarda a tothom. Alcalde de Manresa, alcalde de Girona, senador i president de l'AMI, amigues i amics. Vicent, gràcies per recordar-ho, perquè aquest país voldria que oblidéssim aquestes coses que són gravíssimes, com és aquest espionatge que van patir diverses persones que ens dediquem a la política en el nostre país i que alguns voldrien que això s'oblidés i que passéssim full, que diuen, o pàgina, o no sé com ho diuen, però aquest país això no ho hem d'oblidar.
Ni això, ni la repressió que ens han aplicat, ni tot el que va passar arrel de que el poble de Catalunya va tenir l'anhel d'independitzar-se i de manera pacífica i democràtica ho va fer, i la resposta de l'estat espanyol no va ser ni pacífica ni democràtica, i per tant això no ho hem d'oblidar en cap moment. Quan em van proposar de participar d'aquest debat avui sobre el municipalisme com a motor de nou cap a la independència, jo crec que de fet això ja va passar una miqueta, és a dir, el motor que va fer que aquest país arrenqués va anar de baix cap a dalt, va anar de la ciutadania cap a la primera institució, la més propera, que són els ajuntaments, i a través de la presentació de mocions i a través de manifestacions i de moviments de la societat civil organitzada, els ajuntaments vam anar fent feina, de baix cap a dalt. Vam començar a fer consultes. Recordem la consulta d'Arenys de Munt l'any 2009. 2009 ho dic bé, sí, l'any 2009, que després es va replicar en diferents municipis. Aquí a la Garriga també la vam fer, l'any 2009, una consulta. Ho recordo allà a la plaça de Can Dax, en aquell local, i per tant aquí també la vam fer, com a molts municipis. Després, tot això va esdevenir amb la consulta del 9N, de l'any 14, on també els ajuntaments hi varen participar posant equipaments. Tot això va anar avançant. Des dels ajuntaments, jo crec que alcaldes, alcaldesses, regidores, regidors dels municipis també vam anar impulsant i acompanyant en el govern d'aquell moment per fer possible la consulta de l'1 d'octubre. Vam patir repressió, també, no cal dir-ho, i per tant, és a dir, els ajuntaments, jo crec que sempre el municipalisme català sempre ha estat al costat del seu govern i de la ciutadania quan es tractava de fer avançar la nació catalana i el seu anhel de llibertat. Per tant, això ha de tornar a aquesta casella de sortida, de dir, hem de poder tornar a impulsar des del municipalisme aquest moviment en el nostre país. De fet, jo crec que el municipalisme això ho pot fer perquè a dia d'avui penso que encara el món local i els ajuntaments som les institucions que encara generen més confiança cap a la ciutadania. I penso que això precisament ha de ser aquest pal de paller que ens ha de permetre tornar a construir aquest moviment que hi és en el nostre país, malgrat en aquests moments estigui desmobilitzat, i ja entrarem també en les causes d'aquesta desmobilització, però el moviment hi és. Totes aquestes persones que el 2017 eren independentistes no han deixat de ser independentistes. No han deixat. Qui és independentista ho és. Per què? Doncs perquè creu que perquè aquest país nostre avanci només hi ha un camí, que és la independència. Ara l'alcalde comentava que hem d'estar lluitant per la llengua catalana, per la sobirania alimentària, per uns serveis públics de qualitat. Tot això només ho aconseguirem si esdevenim un estat i som independents. Si no, els serveis públics no seran de qualitat. La llengua seguirà corrent el risc que corre a dia d'avui i tot allò que com a país podríem fer, o com a nació o com a estat podríem fer, no ens ho deixaran fer. Perquè l'estat espanyol, mentre depenguem de l'estat espanyol, no avançarem. L'estat espanyol, ni per Espanya, té un projecte ni enriquidor ni engrescador. És un estat en fallida. I només si sortim d'aquest estat podrem avançar i amb els recursos que generem al nostre país podrem dur a terme totes aquelles polítiques de protecció de la llengua, de protecció de les polítiques públiques, d'uns serveis socials de qualitat, de sobirania alimentària, de sobirania energètica, que aquest país ha de fer molta feina encara amb la sobirania energètica, parlem d'aigua i parlem de tots aquells serveis que com a país necessitaríem. Però, com deia, ara mateix no som aquí i que tot i que la gent no ha deixat de ser independentista, tenim a la gent desmobilitzada. I per tant, aquest camí cap a la independència requereix de nous impulsos i de noves estratègies
i també d'aprendre dels errors comesos. Tampoc ens va dir ningú que això, o sí que ens ho van dir potser, que seria més fàcil del que és en realitat, però jo crec que dels errors comesos, com en tota la vida, també n'hem d'aprendre. I el primer, que ja sabeu, ja l'apunto jo, perquè jo crec que aquest mea culpa l'hem d'entomar les persones que ens dediquem a la política o als partits independentistes, ha estat la falta d'unió de l'independentisme. Jo crec que això ha estat el primer error i el més desmobilitzador, perquè la repressió ens ha fet mal. Tot el pes de la llei que ens han aplicat, la presó, l'exili i tot el que ha passat, l'aplicació del 155, que això encara no ha desaparegut. El 155, quan es va aplicar l'any 2017, vol dir que ens van entrar fins a la cuina de casa. Van entrar perquè, és a dir, van entrar a la Generalitat, van ocupar tots els departaments, van poder conèixer tot el govern del nostre país, van entrar, com us dic, fins a la cuina de casa. I encara no han sortit de la cuina de casa. I això no ho hem d'oblidar. I no per qui governa ara o hagi governat l'anterior legislatura, no, no. Des del 2017 i l'aplicació del 155, en què l'Estat va entrar-nos fins a la cuina de casa, encara no n'han sortit. I això no serà ni fàcil ni senzill. I requerirà de molta feina, requerirà de molt compromís, requerirà, jo crec, de tornar a confiar i d'alguna manera això ho hem de començar a treballar les diferents formacions polítiques que creiem que el benestar del nostre país només passa per esdevenir un estat independent. I per tant, jo crec que aquest primer error d'aquesta trencadissa de la unitat independentista, jo crec que ha de ser el primer que hem d'aprendre a reconstruir si aquest país volem avançar. Perquè ni Esquerra Republicana, ni la CUP, ni Junts, cada un pel seu costat, aconseguirem que aquest país esdevingui independent. I per tant, o ens posem això tots plegats al cap i com a objectiu de dir anem a recosir, anem a parlar-nos, anem a traçar noves estratègies, un nou camí, com hem d'avançar cap aquí, aquest país, si és que tots considerem que hem d'avançar cap aquí. Jo penso que sí, que tots considerem que hem d'avançar cap a la independència de Catalunya. I per tant, si això és així i aquesta ha de ser la prioritat per poder preservar la vida i la qualitat de vida dels ciutadans del nostre país, que només així la podrem preservar, l'altre serà anar posant pedaços. Però res més, res més. Seguirem posant pedaços tants anys com d'allò, però si no lluitem perquè això sigui una realitat, ens aniran desdibuixant, perquè ja ho estan fent. Ja ho veiem cada dia. Cada dia. I per tant, jo soc del parer que això pot ser possible. És a dir, jo encara confio en què puguem dialogar, en què podem reprendre aquella feina que s'havia fet, aquella il·lusió que havia generat a la ciutadania, veure que anàvem tots junts a defensar el nostre país i, per tant, jo crec que això encara hi ha esperança. Jo voldria traslladar també en un moment en què soc conscient que la gent pugui estar fins i tot emprenyada amb allò de que, escolteu, com ha passat tot, com ha esdevingut, com ha evolucionat. Jo tinc confiança que això es pugui recosir. Tinc confiança que es pugui recosir, em consta que s'està parlant, em consta que s'està dialogant, que des de dalt de les formacions polítiques estan mirant de trobar aquests ponts de confiança que es van trencar, però que si encara quedava algun fil, bé, jo crec que sí, que això pot tirar endavant, però en tot cas, repeteixo, i per acabar en aquesta meva primera, que ja dec estar, no sé si estic en el temps o no, Vicent, sí? Com deia, des de dalt ho podran fer o començaran els diàlegs, jo crec que això és molt important i fonamental, però com abans, com el 2014, com el 2009 i com el 2017, això ha de tornar a començar de baix cap a dalt. De baix cap a dalt vol dir de la societat civil cap als ajuntaments i dels ajuntaments cap amunt, cap al Parlament, cap al Palau de la Generalitat i cap on faci falta, però de baix cap a dalt. Jo crec que és el camí per tornar a aconseguir allò que vam aconseguir. Amb els errors que hem comès i que, per tant, n'hem après,
perquè dels errors també se n'aprèn, perquè la segona vegada la cosa vagi millor. Jo crec que, com tota la vida, ho hem provat, no va sortir bé la primera, però no hem de tirar la tovallola. I jo el que us demano també és que no tirem la tovallola. Ja ho sé que podem estar desencisats, emprenyats o digueu-li l'adjectiu que vulgueu, però no podem tirar la tovallola. Aquest país s'ho mereix, val la pena, tenim capacitat per fer-ho, en tenim ganes i, per tant, escolteu, endavant, però ens hi heu d'ajudar. Jo demano que ens hi ajudeu. Gràcies, alcaldessa. Ara en Jordi Gasseni, que ve de les terres del sud administratives, però que en realitat són el centre del nostre país complet. Gràcies. Jo em considero el centre dels països catalans. Sí? Així em sentiu? Bona tarda, alcaldessa, alcaldes i tots els que esteu aquí, la Isabel també, donar-li les gràcies per aquesta presentació de l'acte, perquè amb els actes que anem fent últimament el que veiem és que ens va bé fer-ho, perquè al final ens veiem que som tot uns, o sigui, hem passat per les mateixes alegries, pels mateixos disgustos, i la veritat és que el que es busca sempre és com tornar-hi, com podem arrencar. Allí on hem fet cap, on estem, analitzant el moment actual, com podem redreçar aquesta situació. Jo us parlaria de l'AMI, també perquè una mica d'on venim també per situar-la, perquè jo crec que com a AMI, l'AMI també és una de les entitats que serà necessària, perquè ho ha estat i jo crec que també és clau per lo que representa. Jo vaig tindre la sort d'estar d'alcalde de l'Ametlla de Mar, venint cap aquí, de l'Ametlla de Mar, durant 8 anys i el municipalisme te dona això, te dona les alcaldies, ser càrrec electe del teu ajuntament, ser regidor o regidora del teu ajuntament, és algo molt intens. És una cosa que tot és extrem, però el que sí que està clar és que captes de seguida el termòmetre de la gent, les necessitats de la gent, allò que necessita. La història, ja ho sabeu, ve de molt lluny, però potser tallem al 2011, potser, quan comencen a haver aquestes últimes, darreres o més modernes mobilitzacions, on tot l'engranatge se va posant en marxa, sobretot la societat civil, tinguem en compte, els ajuntaments no canvien si la societat civil no vol. Al revés ho direm. Els ajuntaments seran allò que voldrà la societat civil, la democràcia. Per això jo crec que aquí, en aquell moment, aquell treball que es va fer des de fora, perquè jo em recordo, sobretot de la meva zona, de la meva zona de l'Ebre, allí hi havia ajuntaments que els vam canviar així com un mitjó. O sigui, era impensable que tinguessin alcaldies independentistes, per l'històric que hi havia, per tota la història que havia passat, perquè tenim una història recent que fa por. Pensa que la Guerra Civil està aquí al costat, no fa tant que va passar. O sigui, tothom tenim coneguts, avis que van estar, hi ha pobles i ciutats que això encara és molt viu. Vull dir que van fer un pas que era quasi increïble, però el van fer-ho. El van fer-ho perquè la gent, hi havia una força als pobles i ciutats que ho feia possible. I llavors detectar una mica de què som capaços, les alcaldies, els nostres governs, els vostres, la gent, les persones com vosaltres que escolliu que dirigeixin aquell ajuntament. I aquí també vull dir-ho perquè això és una arma de doble fil, el que diuen. Este gabinet talla per dos bandes. Quan jo tinc l'experiència de que hi ha gent dels pobles, ciutadans, veïns, que dins del seu projecte no està la independència. Però és tan important que tinguéssim uns governs independentistes, perquè hi ha molta gent que fa, escolta'm, esta xica ho fa bé i jo potser no tinc el projecte d'una Catalunya lliure, però li faré confiança, o este xic, o el que sigui. És molt important. Però ara us diré el que realment hem d'anar al tanto.
perquè al revés, us he dit, este gabinet talla per les dues bandes. El que també és molt important i greu a la vegada és que donem les alcaldies a l'unionisme, perquè ells ho saben fer millor que nosaltres. La gent com nosaltres, la gent, els veïns i veïnes, que potser som independentistes, a vegades també ens acomodem i també agafem, i si l'alcalde és unionista, a vegades ens convenç. O sigui, amb això jo vull dir que el municipalisme és molt important que l'independentisme estigui allí. O sigui, no anem només a fer voreres, places i arreglar clavegueres. No, també anem a fer la independència des dels municipis. I aquestes fotos tan boniques que posàveu eren d'aquells moments on tothom m'hi portava. I això és una mica el que ens agradaria recuperar. Mireu, us explicaré una mica perquè la Isabel també començava dient aquesta mica de desencís de què fem des dels municipis o des de l'AMI concretament. Aviam, des de l'AMI som una entitat que encara avui també rebem una part de represàlies i de persecució. O sigui, l'Estat està utilitzant els funcionaris, o sigui, interventors, secretaris, per intentar aniquilar una entitat, perquè si li tallem el grifo econòmic, o sigui, el seu finançament, tindrem un problema menys. O sigui, estem lluitant amb tot això i estem buscant la manera. Per sort, la gran majoria d'alcaldies del país són gent molt convençuda que tiren avant i que ajuden a que tot això pugui anar d'una manera o d'una altra. Però l'AMI va tirant. Però gran esforç avui s'està fent en aquest sentit. Sí que és cert que l'AMI només és un termòmetre de la societat actual. O sigui, clar, quin govern tenim? O sigui, per aquí no anem bé. Quin Parlament tenim? Avui hem perdut una majoria independentista al Parlament. Però sí que hem de destacar una cosa, i amb això és on ens hem de fer forts. Per això és tan important aquesta taula avui i aquest acte que heu fet des de l'Assemblea, que és que des del municipalisme, avui, la majoria dels càrrecs electes del país són una majoria independentista. No tenim una majoria independentista al Parlament, no la tenim quan hi ha les votacions de l'Estat, evidentment, però sí que la tenim amb els càrrecs electes dels ajuntaments. Per això també us vull fer, i ho faig allí on vaig, un prec en què li hem d'afegir, amb això que us he dit, que tenim una majoria de càrrecs electes a l'Ajuntament, hem d'afegir encara. Perquè si no ens arromanguem, si no intentem des de la societat civil que els partits independentistes presentin llistes, també vosaltres que participéssiu de la vida local, de la vida municipal, tot això ho perdrem. O sigui que hem d'anar molt en compte de no perdre aquesta força que tenim. Ho sabeu millor que jo, sabeu la força que té el municipalisme. Any 31, proclamació de la República. Se fa amb unes eleccions que encara les dones no podien votar, sí al 34, però allí se va guanyar i es va guanyar des dels municipis. A Catalunya es va guanyar unes eleccions plebiscitàries des dels municipis. Ja sé que queda allí, però és possible. O sigui, no perdéssim aquesta força que tenim. Des de l'AMI ara estem fent tota aquesta feina perquè pensem que hem de mantenir la flama, perquè l'AMI, quan hem funcionat, quan érem capaços d'anar i portar 300, 400 alcaldes i alcaldesses amb les vares de l'alcaldia, hem anat a Brussel·les, hem anat a la plaça Sant Jaume, hem anat a ajudar i a treure aquella força que dona el poble davant de les institucions i a donar una imatge de cara a aquells que ens volen apretar. I hem sortit. Però per a poder fer tot això era possible fer-ho quan el municipalisme, que abans ho ha dit
l'alcalde de Manresa, el municipalisme sol no farem res. Ho podem fer-ho tot, però necessitem les entitats, necessitem una assemblea forta, la societat civil forta, organitzada, necessitem la resta d'entitats, totes, fortes per fer pinya i fer tot un bloc. Us posaré un exemple també de què ens trobem quan anem fora. Per això que és tan important que poguéssim aguantar esta flama i resistir i enganxar-nos quan sigui l'hora. Quan anem fora, a vegades l'AMI se'ns convida a nacions que no tenen estat com nosaltres. Vas a Euskal Herria, vas a Sardenya, vas a Còrsega, surts fora. Quan amb aquesta gent els expliques que tenim una entitat només independentista, o sigui, per a ser de l'AMI necessita, el consistori ha d'aprovar una moció per majoria absoluta. O sigui, clarament, els quasi 800 ens locals, municipis que avui estan a l'AMI, és perquè són independentistes, perquè tenen la majoria absoluta independentista. Quan tu els expliques que arribem quasi als 800 associats, se posen a plorar d'alegria, perquè ells voldrien aquesta força. Ells voldrien aquesta força. Llavors, és una de les coses que jo crec que hem de conservar. Nosaltres ara, com a projectes, jo crec que anem molt alineats tots. Avui en dia hem d'aguantar la flama, o sigui, la representativitat institucional ha d'estar, per lo que hem fet, que és molt gros, per lo que hem fet, perquè hem de dir-los, aneu al dato, que ho tornarem a fer en la que poguéssim, aguantar la flama, que l'associació estigui forta, però l'altre també és el que hem dit, treballar les sobiranies locals. Parlàvem de llengua, parlàvem de sobirania alimentària, parlàvem de sobirania energètica, hi ha gent que ho està fent molt bé, hi ha ajuntaments que ho estan fent molt bé. Fer sobirania energètica vol dir, al final, que un municipi siga sobirà energèticament, vol dir que ets més independent de les grans companyies de l'Estat. O sigui, això és el que significa treballar aquestes sobiranies. Ja sé que no és allò que voldríem. Allò que voldríem és fotre el camp d'una punyetera vegada. Però mentre hem d'anar treballant totes aquestes qüestions. I l'altre també, des de l'AMI, pensem que és important treballar el que sigui, evidentment, les relacions amb els municipis del país, però també aquests lligams internacionals. Ara estem intentant trobar agendes, perquè el que voldríem és fer aquesta torna d'aquestes trobades de nacions sense estat, tornar-los-hi, o sigui, que vinguin aquí al país, aquesta gent de fora, perquè serveix molt també, perquè això fa pinya i a més és un espai on cadascú des del seu punt de vista, amb les seves problemàtiques, amb la seva manera de fer, cada país és diferent, però també és una manera de compartir com solucionen els seus problemes, quines són les nostres situacions. Catalunya, que sapiguéssiu que hem estat molt ben rebuts a tot arreu sempre. És veritat que nosaltres sabem els problemes que tenim, perquè no és tot de color de rosa, sinó que també tenim les nostres dificultats, però la veritat és que és molt enriquidor poder compartir entre nacions sense estat els problemes i les solucions que cadascú està posant. Res més, anem parlant, però sobretot això. Avui m'ha recordat un acte que vam fer el 2016 a Cornellà. El teatre, este és molt xulo, aquell també, però m'ha recordat perquè eren aquelles... Bueno, que estàvem molt il·lusionats, i jo crec que també el record ens va també perquè són aquelles ganes de que poguéssim tornar a trobar la manera d'arrencar aquesta maquinària. Moltes gràcies. Doncs, evidentment, és un plaer poder acompanyar-vos avui aquí en aquest acte, en un acte que crec que és més necessari que mai, s'ha anat dient, però crec que el context social i polític ens obliga a que reprenem entre tots i totes aquest fil del municipalisme com un espai imprescindible per aconseguir la llibertat del nostre poble. I ho dic perquè si fem una anàlisi ràpid de com està anant la situació, doncs evidentment veiem que l'Estat cada vegada
es veu més fort i cada vegada té posicions més fortes dins l'Estat que aboguen cap al centralisme i l'eliminació de la diferència, i en aquest cas de les nacions sense estat dins d'aquest estat espanyol. I per tant, davant d'aquesta situació, cal que totes i tots tinguem i utilitzem tots els instruments que estan al nostre abast. Jo intentaré anar del pla teòric al pla més pràctic i m'explico. Per què el municipalisme és una eina útil en el camí cap a la independència? Els companys que m'han precedit ho han explicat, però jo crec que m'agradaria, si voleu, fer un punt de síntesi i utilitzar el meu punt de periodista, Vicent, per intentar-ho resumir. I és que crec que el municipalisme té un element, que ho comentava bé ara en Jordi, que és la proximitat. La proximitat, i també ho deia l'alcaldessa de la Garriga, és un element que ens fa diferenciadors. Segurament el president de la Generalitat, sigui qui sigui, un habitant de la Garriga, en el millor dels casos, pot veure un president de la Generalitat cada 3, 4, 5, 6, fins i tot 7 anys. Però l'alcalde o l'alcaldessa del seu municipi segurament el veurà un cop al mes, un cop cada 15 dies, un cop cada 2 mesos, però s'acabarà trobant. I per tant això dona molta força a la població vers l'alcalde o l'alcaldessa i també l'alcalde i l'alcaldessa respecte a la població. L'altre element és que tenim un efecte multiplicador i això en un conflicte polític és molt interessant. A diferència d'un president de la Generalitat, que és un, o un govern, el que va haver d'anar a l'exili o a la presó, que al final eren 15 persones, estem parlant de 700 alcaldes o alcaldesses. I anar contra 700 alcaldes o alcaldesses, i les fotos ho ensenyen, per un estat és molt més difícil que anar contra 15 persones, perquè la dificultat de poder justificar una operació repressiva contra 700 persones, evidentment és molt més difícil que contra 15. És també més difícil el control de l'Estat, pel mateix motiu. És a dir, l'Estat pot tenir molt més controlat, ho deia la Meritxell, no? Ens van entrar fins a casa. Bé, van entrar fins a casa de la Generalitat a tot arreu, però no van entrar fins a casa de tots els municipis i a totes les habitacions de tots els ajuntaments. I tots sabem que en molts municipis, especialment els petits, el referèndum de l'octubre, directament moltes coses estaven guardades dins dels ajuntaments i no passava res perquè l'Estat no tenia la capacitat d'arribar a tots aquests punts. Un element que també s'ha comentat a la taula, els municipis ens permeten superar determinades lògiques perverses dels partidismes, que a alta escala és molt difícil que ens posem d'acord, però ho deia l'alcalde de Manresa, no? Ell i jo, malgrat les diferències que puguem tenir en determinats moments per no ser del mateix partit polític, sí que ens podem whatsappejar o parlar d'elements que compartim, o amb la Meritxell, que vam estar la setmana passada a Girona també en una reunió, doncs evidentment també hi ha elements que ens porten a treballar més des de la proximitat. I llavors hi ha un altre element que per mi s'entén molt bé i que en aquest sentit l'ACM, que la presidenta la Meritxell crec que ho està treballant i que és un argument que en moments com l'actual la ciutadania pot entendre i molt, és l'infrafinançament dels municipis catalans. És a dir, el fet de com de malament estan finançats per part de l'estat espanyol aquests municipis catalans respecte a altres municipis de l'estat espanyol mateix és un argument senzill, clar i notori perquè els nostres, diguéssim, conciutadans de tots els municipis puguin entendre la necessitat que aquest sistema, aquest estat, ja no ens és útil, si és que ho ha estat mai, des del meu punt de vista no, però en tot cas per algú que hagi pensat que sí, ara segur que no ho és. Per tant, teòricament jo crec que hi ha molts elements per explicar per què el municipalisme té la capacitat i és una eina important. Què hem de fer ara? Bé, jo crec que hi ha un element que estem treballant amb l'AMI i que t'agraeixo, diguéssim, que no l'hagis comentat directament i que m'hagis donat l'oportunitat d'explicar-lo, però sí que hi havia... Quan jo fa un any i mig, un any i 8, 9 mesos que soc alcalde de Girona, i sí que tots els alcaldes sabem que el dia a dia d'un municipi en els alcaldes i alcaldesses se'ns menja, és a dir, les voreres, les places, els parcs infantils, l'aigua, els residus, l'escola municipal de música, l'escola bressol, tot el dia tens petits incendis que has d'intentar sufocar i intentar també tenir una mirada llarga. Però hi havia un element que, més en el cas de Girona, en què tenim un alcalde que va ser president exiliat, per cert, i que sempre que puc envio tot el suport i d'aquí unes setmanes l'aniré a veure com a alcalde a Brussel·les, i que érem a més un tripartit, en aquest cas
independentista, on hi som nosaltres, hi ha Junts, hi ha Esquerra Republicana, doncs havíem de tenir un paper també en aquest moment, i parlant amb l'AMI i tot, doncs el que estem treballant és per poder impulsar una trobada d'electes catalans, electes diguéssim en l'àmbit municipal, però no només, que ens podem trobar a Girona durant aquest 2025 per traçar una estratègia conjunta també a nivell de municipis, d'electes, de coses que puguem fer per intentar tornar a anar des de baix cap a dalt. Jo crec que aquesta trobada d'electes, que en el moment àlgid del procés es va fer i es va fins i tot crear assemblees de càrrecs electes i tot, quan el procés va patir el que hem patit en els últims anys ho vam deixar de fer, però crec que és necessari que en el context que vivim ara ho tornem a fer, i és evident que és una visió que no és única del tripartit de Girona, que ho compartim, sinó que jo crec que és compartida per moltíssims electes del nostre país, i per tant jo crec que serà una bona eina per tirar endavant. S'ha parlat molt aquí també de l'agenda municipalista, política, de sobiranies, i crec que és evident que quan parlem d'aigua, d'energia, d'habitatge, són polítiques que ens hem de poder posar d'acord, que en aquest espai de trobada d'electes n'hem de poder parlar. Segurament en aquest espai de trobada d'electes hem de també pensar, i a mi m'agradaria, no sé si és possible o no, i tenim mesos per pensar-hi, els que som aquí, els que convidarem, pensar una acció conjunta que poguessin fer els 700 municipis de l'AMI un mateix dia, o una mateixa hora, si voleu, que fos clarament sobiranista i que fos un cop de força, jo crec que són elements que hem de poder posar sobre la taula. I llavors, també un element que estem intentant treballar a Girona, vinculat a la llengua que s'ha parlat, i en aquest cas treballant amb Òmnium, i veurem si tenim la capacitat de tirar-ho endavant o no, és no em vull dir correllengua, perquè correllengua tothom sap què és i té el seu camí i tot, però sí que hi ha d'haver un element que uneixi el país a través de la llengua i que passi per tots els municipis en un mateix període de temps. I jo crec que això entre la societat civil i els ajuntaments ho hem de fer possible. Això hi ha una experiència molt interessant que fa molts anys que funciona al País Basc, que és la Corrica, i no es tracta de copiar una Corrica, però sí que es tracta de fer un model nostre, perquè jo al final penso com hem d'aconseguir que moltíssima gent que no té el català com a llengua prioritària o com a llengua fins i tot útil la pugui trobar atractiva i sobretot se la faci seva. Doncs segurament aquí l'entreteniment, la cultura, la música, el carrer són espais que ens hi han d'ajudar molt, i per tant jo crec que hem de poder desenvolupar des dels municipis un projecte en aquest sentit conjuntament amb la societat civil. Això que estic dient són coses que jo crec que s'han de fer, que treballarem per fer-les, però que veurem si aconseguim entre tots i totes aconseguir-ho, però jo crec que sí que hem de tenir aquest mínim pla de treball que ho hem de poder fer. I també s'ha dit aquí, ho ha dit molt bé la Meritxell, el tema de denunciar la repressió. Una de les situacions jo que he vist més incòmodes en el plenari de l'Ajuntament de Girona és quan el PSC ha de parlar de repressió espanyola o d'infiltracions. En el cas de Girona, que vam viure, si vau veure el 30 minuts de fa unes setmanes, un cas molt greu d'infiltració policial espanyola en un gironí, i en aquest cas amic, també personal, però gironí. Quan tu portes aquest tema a debat en el plenari i a les places, diguéssim, l'unionisme, o com a mínim aquell unionisme que se l'esvanta de ser progressista, entra en una profunda contradicció. I jo crec que aquesta contradicció que ells tenen nosaltres l'hem d'explotar. Tant de bo no hi fos aquesta repressió, però hi és. I aquesta infiltració, aquesta manera de funcionar els poders de l'Estat, i l'hem de poder aprofitar per generar escletxes. I encara anant més al detall, jo crec que elements se n'han parlat aquí de coses que des de Girona, des del nostre municipi, l'única capital de les 4 demarcacions de Catalunya i l'única capital de les demarcacions dels països catalans on hi ha un govern independentista ara mateix, perquè si tu vas a Alacant, a Castelló, a València, a Palma, a Perpinyà o a Andorra, no hi ha governs independentistes, a Girona és l'únic, i per tant sí que intentem, i tenim clar que això és un element important a posar sobre la taula, doncs intentem treballar en alguns sentits. Aquí s'ha parlat abans de la contractació, diguéssim, més ambiental de proximitat. Nosaltres hem fet un plec de contractació que té en compte unes clàusules lingüístiques, i per tant que la llengua és un element que es valora, per exemple, a l'hora de contractar les empreses, i això és un element que és important. Estem intentant desenvolupar polítiques
d'agermanament i de cooperació en clau de països catalans, que també pensem que és important. Estem teixint relacions amb Manacor, amb Alzira, amb la Catalunya Nord, aquí tots ho hem parlat abans, no? Estem treballant perquè el projecte de la Bressola i d'altres puguin reforçar-se en els propers mesos i anys i sobretot poder donar aquesta visió de nació sencera. I llavors jo crec que el que compartim, tot i ser forces diferents dins del govern de Girona, sí que compartim un element. I abans jo crec que el president de l'AMI ho deia, si voleu, més implícitament, i amb això acabaré, que és que necessitem que els governs independentistes siguin governs que, independentment de si les persones o els ciutadans són independentistes o no, els tingui no només com a bons gestors, sinó sobretot com a governs que fan polítiques per millorar la qualitat de vida dels seus veïns i veïnes. I més en un moment de l'auge de l'extrema dreta, que ja sabeu que també el patim al nostre país, això és important. I al final jo crec que això vol dir, resumidament, fer bones polítiques en habitatge, en seguretat, en educació, en sanitat i en espai públic. Jo crec que si els governs, tots plegats, cadascú aportant-hi la seva mirada, tenim des dels municipis independentistes capacitat de resoldre els problemes de la gent en aquests àmbits, el municipalisme independentista sortirà reforçat el 2027 i tots aquests temes que anem parlant aquí segurament també aniran apareixent cada vegada més.